L'Esport Club Granollers va sumar els 3 punts 6 jornades després, vencent per la mínima el Júpiter, en un maig marcat per les imprecisions, en el qual cap dels dos equips va dominar el joc. Un partit en el que hi ha que corregir moltes coses perquè bueno, s'ha vist a dos equips apurats, dos equips que en aquests moments pues, tenen problemes i que necessiten, bueno, nosaltres necessitàvem la victòria, ells també, l'han guanyat nosaltres i espero que això doncs, doni la tranquil·litat necessària per retornar el que estava fent a l'equip fa un mes i mig que ho feia amb molta confiança i jugàvem bé al futbol. El primer temps va començar amb dos equips molt porucs i amb molt joc al mig del camp. Els barcelonins van tenir la primera bona ocasió amb un xut de Pau d'Arbre que Colchero va poder refusar. Els d'Albert Caman els hi va costar arribar a la porteria visitant i no va ser fins al minut 27 que va tenir la primera ocasió amb un remat de Joel per damunt del travesser. A la represa el partit va seguir encallat, però l'Esport Club Granollers va aconseguir avançar-se amb un potent xut d'Alejandro des de la frontal. Pocs minuts després, l'entrada d'Àlex Gil, Carlos Cano i posteriorment Cristian Hidalgo va donar frescor a l'equip, que ho va seguir intentant, amb més cor que efectivitat, però el marcador ja no es va moure. Ens manca una miqueta això, no? El tema de finalitzar jugades, de ser molt més gestos, de replegar més ràpidament, però bueno, amb una victòria com avui jo crec que tot això doncs, la feina sortirà molt millor. D'aquesta manera, el camp del carrer Girona va viure una victòria de l'Esport Club, un mes i 19 dies després. La victòria permet als d'Albert Càmara pujar fins a la 11a posició de la taula i deixar la zona de descens a 7 punts. La propera jornada els granollerins visitaran el camp d'un rival directe, el Sant Feliuenc, situat en la 14a plaça.